Vàrem venir per primera vegada a Feder Òptics Francolí perquè vam veure que s'anava queixant, de que li costava veure de lluny, i com jo soc miop i havia vingut sempre aquí, vam decidir venir cap aquí. A la classe del futbol tenia dificultats quan tenia que veure la pissarra o la pilota, ja que estaven a llarga distància i no em veia gaire bé de lluny i els vaig consultar als meus pares. Vàrem escollir de fer ulleres amb el control aquest perquè, jo, com us comentava abans, jo soc miop també, sé que la miopia va augmentant i, clar, jo vull el millor per ell. A mi em va augmentar molt i vam pensar si era el millor, provar-ho. Vàrem decidir les ulleres, llavors sí que és veritat que quan fa partits de futbol, durant un parell d'horetes, porto unes lentilles que també les vam agafar, les que ens van aconsellar, però és això, va amb ulleres i va molt bé, realment. Al principi jo notava molèsties a darrere les orelles o a les celles perquè les ulleres era com que no tenia la comoditat que tenia abans perquè no estava acostumat, però amb els anys que han passat m'he anat acostumant i ara ja vaig com si res. El tractament de control ha estat supereficaç perquè des que vàrem començar, ara al juny ja fa els 3 anys, i no li ha augmentat res, absolutament cap dioptria. Bastanta millora perquè, clar, els objectes o, per exemple, la pissarra o la pilota estaven a llarga distància, les veia amb molta més facilitat i anava molt més còmode que sense ulleres veient.